En el Dia Internacional de la Preservació de la Capa d'Ozó hem de fer menció a les amenaces innegables que ja sospitàvem i sospitem cada dia que porten la societat a la seva militarització en ares de la seguretat, sempre, així com el poder de la geolocalització i del Big Data. Vivim un temps convuls, distòpic, probablement, però un temps decisiu per poder evitar que el col·lapse afecte a tota la humanitat. La pandèmia tan sols ha recrudit la tendència que s'observava amb la globalització de les grans cadenes comercials, la mutació cultural i la desintegració econòmica. Ho hem de dir sense embuts. Vivim un moment en què les elits utilitzen aquesta crisi sanitària per tal de provar mètodes de dominació molt subtil i no perdre el control en la transició del model econòmic. En les nostres mans està corregir el camí recorregut.